Bueno, és el que comentava, eh? Al final d'aquest contracte el que hem de fer és modificar la clàusula prima. Laura Rovira? Sí, sí, Laura, què tal, carinyo? Bé, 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 aquí estem, treballant. Sí, home, i tant, jo encantat d'anar-hi. Saps que per mi ets la millor periodista, tothom t'estima en aquesta ciutat, i per mi ets la que més, bueno, la més graciosa de totes, eh? Gràcies, eh? Allà, ja hi seré, ja hi seré. Menuda pedorra esta, la Laura Rovira, de Radio Ciutat. Fue un desastre. Encima sé que es graciosa. Es la del Viñuales Caliente Quincel, el Xander Ramos, vamos. Pero bueno, y encima me tocó llevarle, ¿te acuerdas? Lo del Chartres y el futbolín. Encima me gasté la pasta. Esta ciudad es un desastre.